Parlem d'economia en la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar Caixa Popular, un model de vaca cooperativa, social i diferent, l'últim treball de Vanessa Campos Climent i Joan Ramon Sánchez Palacios, que ha publicat Vincle. Vanessa, Joan Ramon, benvinguts. Eh? Caixa Molt Popular, gràcies. un model de banca cooperativa social i diferent. Quin és aquest model? Sí, bueno, pues és un model que principalment, per a fer-ho de manera molt resumida, és un model que està arrelat al territori, principalment al territori valencià, i el que busca és fer una banca eh, vinculada directament a les necessitats del sector productiu valencià, oferint finançament en base a l'activitat productiva i no a l'activitat especulativa. Eh, com s'estructura aquest treball, Vanessa? Bueno, pues, eh, com en el passat llibre, de, el, el número 1, primer trobem un capítol... El model o consum, anem a dir. Sí, el model o consum, trobem primer un, el primer capítol on s'explica breument la història des del naixement d'aquesta cooperativa de crèdit, en el segon expliquem en què consisteix el model, passem a les claus, és a dir, a, a explicar des del punt de vista d'un economista especialista en, en organització d'empreses quines són les claus que fan que el model funcione? però de manera que ho puc entendre tot el món, perquè creiem que el valor afegit que tenen aquest tipus de llibres és que qualsevol persona del carrer entenga com funciona una empresa, que és la base sobre la qual funcionen les societats, i finalment pues, tanquem en un capítol 4 de conclusions, i bueno, jo crec que, que ens ha quedat un llibre bastant... Per mi, a mi m'ha agradat molt, eh, crec que és, és, és molt aclaridor, i crec que en acabar el llibre, el, el lector pot veure d'una manera bastant clara la diferència que n'hi ha entre les diferents entitats financeres que trobem en, en el nostre territori, que són bancs, caixes d'estalvi i cooperatives de crèdit. Eh, Joan Ramon, anem per el principi. Quina és la història de Caixa Popular? Bueno, pues la història de Caixa Popular és la d'un banc que sorgeix de la pròpia iniciativa de les cooperatives valencianes de treball associat que havien nascut al voltant de la segona meitat dels anys 60, primera meitat dels anys 70. Concretament, la cooperativa de vivendes populars, Covipo, i la cooperativa de serveis industrials Coinser són les que van prendre la iniciativa. Necessitaven finançament per a realitzar les seues inversions i anar consolidant el seu projecte de cooperativisme de treball associat valencià i per a fer aquesta consolidació necessitaven d'un banc i d'ahir és d'on va sorgir Caixa Popular. Per tant, els orígens de Caixa Popular estan directament vinculats al cooperativisme de treball associat i a les seues necessitats de finançament. La intercooperació, la cooperació a mitges cooperatives ha sigut la clau i la base del seu funcionament al llarg de la seva història. Eh, Vanessa, Joan Ramon abans eh, ens ha explicat, en, en, ens ha fet dos pinzellades de quin és aquest model de banca cooperativa social i diferent, però podries aprofundir més en aquest model? Quines són les claus i el model de Caixa Popular? Eh, trobo que el, les, la clau més important és el, el, ser un, un banc que ve de la societat civil i que pretén finançar a l'economia real, a les necessitats de la societat civil valenciana, en aquest sentit, és un banc que, en el, el que el governen, que prenen les decisions tant els socis de treball com les cooperatives que són socis també. I això és el que el, que el diferencia d'altres entitats financeres que existeixen en, en l'estat espanyol, dels bancs on tenim accionistes i de les caixes d'estalvi on bàsicament eh, han pres decisions eh, més que res polítics. En això jo crec, que és, jo crec que és la clau, és a dir, el prendre decisions d'una manera eh, independent, respectant el principi d'independència dels poders polítics, d'una manera independent, d'una manera més tècnicament qualificada, estem parlant d'un banc, per tant, la gestió dels riscos d'inversió és una cosa fonamental per aconseguir que tinguem una entitat sòlida i una entitat solvent de cara al futur, que és el que tenim davant de nosaltres. Eh, Joan Ramon, eh, Vanessa ha estat apuntant eh, eixa eh, independència de, de Caixa Popular, però com ha pogut resistir, eh, com ha resistir Caixa Popular en aquest entramat, en aquestes fusions, en aquesta desaparició de les caixes eh, d'estalvi que hem patit en els últims anys i en el sistema financer que tenim actualment? Sí, mira, jo crec que una de les claus del seu model de negoci d'èxit és la professionalització de la gestió. És una entitat, és una empresa que ha dedicat moltes hores a la formació dels seus treballadors i dels seus directius i això s'ha tra traduït en una gestió altament professionalitzada. Utilitzen les tècniques més modernes de la direcció d'empreses, fan un procés constant de reflexió estratègica que els permet fer front als reptes de l'entorn i afrontar-lo en estratègies adequades. I eh, jo crec que realment el més interessant d'aquesta empresa, de Caixa Popular, és que aquest procés de professionalització i de bona gestió han sabut fer-lo eh, mantenint i conservant aquest caràcter social del que estem parlant. I en un sector en el que pareix ser que la grandària, la gran dimensió és lo determinant, Caixa Popular ha demostrat que se pot ser xicotet i al mateix temps rentable, solvent i funcionar perfectament, que és lo que ha estat fent durant els quasi 40 anys que porta funcionant esta empresa. Què va per jugar de de el... l'Uni, perquè és l'únic referent que tenim actualment dins del sistema finançat valencià? sara mateixa eh i supos... caixa Sí, ara ara mateixa en en lo que és el la part que li toca al cooperativisme de crèdit valencià és l'entitat la la més sobreeixida també dins del cooperativisme de crèdit València és la de major dimensió, la de major volum de crèdits i una dada que ens diu que té un pes ja rellevant dins del finançament de l'economia valenciana és que el, ja té una quota de mercat del 13% dels dipòsits totals del, del que es ha en el País Valencià. Per tant, ja si sí, és, és xicoteta, però en aquest percentatge de dipòsits eh, ja s'algó a tindre en compte. En Ramon, recuperarem una banca valenciana? Bueno, això és el que desitgem tots. També n hi, haurà que, n hi haurà que tindre en compte eh, si es produeix un canvi polític i si el nou govern de la Generalitat valenciana està per la tasca, no? està, està disposada. Eh, jo crec que lo important del primer pas és reconèixer la, la necessitat. No? Tenim un conjunt de cooperatives de crèdit valencianes que estan funcionant bé i en el que el referent principal, principal és Caixa Popular, però d'alguna manera també són els polítics els que s'han de donar compte d'això i estar disposats a, a, a recolzar no? i a generar un pla d'expansió de, de, de les cooperatives de crèdit. S'està plantejant molt el tema de, de crear una banca pública. Jo penso que una banca pública valenciana és algo molt poc viable en aquests moments perquè n'hi hauria que sanejar l'Institut Valencià de Finances i pot costar molts milers de milions d'euros i després n'hi hauria que demanar la clau bancària al Banc d'Espanya i va ser molt difícil que el Banc d'Espanya aconseguís aquesta clau. Per tant, el que tenim que fer és aprofitar els recursos que tenim i els recursos que tenim és una sarsa de cooperatives de crèdit solvent, coherent i ben repartida per, per tota la població valenciana, destacant el, la tasca que està fent Caixa Popular. La mateixa xarxa és suficient? Bé, bueno, eh, estan demostrant que, que estan fent-ho bé no? i que n'hi ha una part de les empreses valencianes que estan eh, realitzant activitat empresarial i generant ocupació estable gràcies al finançament d'aquestes cooperatives de crèdit. Està clar que caldria més eh? i en aquest sentit faria falta aquest pla d'expansió de les cooperatives de crèdit que estava comentant. -te. Hi ha una part que és una part del gran públic la societat desconeix que no siga usuari de la banca cooperativa o d'una banca, una banca social o de l'economia social, que és tota aquesta part d'obra social que porta endavant eh, eh, este, esta banca cooperativa. Què destacaries, Vanessa, d'aquesta de, de part social que desenvolupa Caixa Popular? A veure, jo destacaria el, el finançament a, a projectes d'emprenedoria social. Els projectes d'emprenedoria social, eh, el, lo que n'hi ha darrere d'ells és una, la idea d'empoderar persones, front a eixa idea de rescatar persones, que és un concepte del segle XIX, eh, més lligat a la caritat, eh, L'emprenedoria social el que busca és donar-li a les persones les ferramentes per a que elles mateixa isquen de l'exclusió social. Per tant, són projectes d'empresa en el qual un, un emprenedor social o un grup d'emprenedors socials creen una empresa amb l'objectiu de, de, donar, de donar una solució a un problema social que pot ser eh, exclusió social lligada a desocupació de llarga durada eh, per altres motius, sempre en problemes de pobresa i aleshores és a través d'aixes aixe, empreses Eh, se li dona jocs de treball a, a molta gent amb problemes de pobresa i aquesta gent a partir de tindre aquest lloc de treball, diguem-ne que se dignifica i pot, pot eixir endavant. Clar, són empreses que tenen un doble objectiu, el social i l'econòmic. I aquest tipus d'empreses, una característica que tenen és que no generen grans rendibilitats econòmiques. Senzillament doncs tenen xicotetes rendibilitats que es, preme, es permeten sobreviure. No? Clar, si aquestes empreses tingueren que anar a, a buscar finançament a un banc privat, es trobarien que moltes vegades aquests projectes es quedarien en el calaix i per tant, aquesta solució des de la societat civil als problemes que té la societat, la societat civil no seria possible. Per tant, en, en tot aquest procés, de finançament al sector de l'emprenedoria social, el paper que està jugant Caixa Popular és fonamental perquè marca la diferència de que aquests projectes nasquen o no nasquen. I aquests projectes en aquests moments suposen la vida i la dignitat humana per a moltes persones, en ser o no ser ciutadans. L'exemple de Caixa Popular és una, un exemple clar de que hi ha una altra manera de fer banca i d'entendre la banca. Cap a on va la banca en el nostre país? Bueno, pues en estos moments els plans que tenen en ment el Ministeri d'Economia i el Banc d'Espanya, que són els que supervisen i controlen el sistema bancari, eh, el que estan fent és dirigint el sistema bancari cap a un sector molt concentrat, dominat per cinc o sis grans entitats bancàries. I això precisament no és el model de banca que necessitem, i no és el model de banca que necessitem per a que el sistema productiu funcione, es genere economia i, per tant, es, eh, es genere ocupació tenint en compte que una de les principals conseqüències de la crisi econòmica són les elevades tasses de desocupació que existeixen. Llavors, no? realment el model pel qual estan apostant els polítics en aquests moments no és el model que volem. I, evidentment, el model de, de Caixa Popular no existeix. Jo voldria assenyalar que la intenció del llibre que hem escrit, que acabem de presentar ara, seria la de donar a conèixer un model de banca diferent, no? perquè una gran part de la població desconeix l'existència de Caixa Popular i de com funciona Caixa Popular. Es pensem que tots els bancs són iguals i no tots els bancs són iguals. Caixa Popular és un model de banca social diferent al de, al de la gran banca i a, de la, a la de la banca que ens volen portar. No? Entonces, eh, D'alguna manera, a través del llibre, volen que la gent que ja coneixia Caixa Popular la conega algo millor i per tant interessant que llegui el llibre, però sobretot la, la, gran, la major part de la societat que no sap què és Caixa Popular i com funciona Caixa Popular, seria molt interessant que llegir en el llibre. Sí, creiem en aquest missatge. Eh, Joan Ramon Sánchez Palacio, Vanessa Campos Climent, ha estat un plaer parlar amb vosaltres de Caixa Popular, un model de banca cooperativa social i diferent, i portar l'economia i el sistema financer així si, a la fira del llibre i demostrar que hi ha una altra manera de fer banca. Moltes gràcies. Moltes gràcies. sempre és un plaer.